Hola, bones! Som l'Anna Balagueró, llicenciades en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i responsables de l'àrea d'activitat física de tota l'entitat. Arran del confinament hem vist que hi ha hagut un increment del sedentarisme de totes les persones. A Alba no ha sigut diferent això i per això hem pensat que hauríem de promoure l'activitat física per a tothom. Per tant, hem decidit fer un projecte on hi ha 3 accions més destacades. La primera és la creació d'aquesta sala. L'hem equipat per tal que totes les persones puguin vindre a fer activitat física. Una altra de les accions que hem promogut ha sigut un portal de salut a través de la web d'Alba, on tothom hi pot accedir i fer consultes i resoldre dubtes. I finalment hem pensat de fer sessions d'activitat física dirigida on tothom que vulgui s'hi pot apuntar i gaudir d'aquestes sessions, a part d'una sèrie de masterclass que anirem fent periòdicament i ja us anirem informant. Bé, doncs us presentem aquesta sala, aquest portal i aquestes activitats a través d'aquest projecte. Esperem que us agradi i per qualsevol cosa no dubteu en contactar amb alguna de nosaltres. I recordeu, a Alba fem salut!